El Museu de Cardedeu va inaugurar una nova exposició. En aquesta ocasió ens ensenya una petita mostra dels morters de bronze catalans i castellans de la col·lecció privada de Lluís Graus, que conserva més de 300 morters del segle XII al XX. Aquí s'ha posat el més representatiu de cada època. S'ha fet una representació molt forta dels morters principals que hi ha aquí a Espanya, que són, que se'n diu, los gòtics. Dels gòtics n'hi ha més que de cap classe, perquè són els més importants i són els més antics. Els gòtics comencen en el segle XIII i acaben en el XV-XVI. En el XV-XVI acaben els gòtics i comencen ja morters del Renaixement. I a partir d'aquest s'ha anat variant, a mesura que ha passat el temps, fins a arribar al XX. Els primers morters tenen el seu origen en la prehistòria, però l'evolució més important va ser amb la cultura islàmica, que és com es podem veure avui en dia. En l'exposició hi podrem trobar morters sense ornamentacions, però d'altres amb decoracions amb dibuixos com estrelles o petxines. També podrem veure morters amb escuts heràldics de la família amb què va ser la propietària. Els morters, exposats a la segona planta del museu, es podran veure fins al 26 de maig.